L'Isidre, som amics, és l'alcalde de Sant Climent de Llobregat, ell també és bomber voluntari, també és vicepresident a l'àrea metropolitana i porta la gestió del bosc, però això ara no, perquè ja té la seva pròpia identitat metropolitana, però sí que porta més la banda, no?, que ens heu deixat... Muntanyes del Baix, Baix Llobregat. Muntanyes del Baix, o sigui, diríem, de mirant el riu, doncs la part d'altra banda del riu, perquè ens entengueu. Endavant, Isidre, perdona. Va, bon dia a tothom. Disculpeu-me perquè jo avui estaré molt poquet d'estona perquè he de tornar a Sant Climent amb bici i m'acompanya avui el regidor, el Jesús, el regidor d'Urbanisme, que som dos friquis de la bici i que poso l'exemple de la bici perquè una de les coses que valorem més els que utilitzem la muntanya per gaudir-la és el que us explicaran avui, perquè si no hi haguessin propietaris forestals o propietaris agraris que segueixin conreuant la terra o gestionant els boscos, doncs els costaria molt des de les administracions públiques poder gestionar-les, perquè és impossible poder gestionar la gran quantitat de bosc de forma pública, és impossible. No només perquè les propietats hi han de privades i de públiques, tot el bosc no és públic, que moltes vegades això se n'oblida, sinó que gràcies a la combinació de lo públic i lo privat es pot tirar endavant. Jo us explicaré l'exemple que fem a Sant Climent. Sant Climent tenim part de finca privada i part de finca pública. Amb les finques privades estem col·laborant amb la Diputació de Barcelona per fer neteges de, que diem, de reducció de la quantitat, de la càrrega de foc. Amb la qual cosa, el que li demanem als propietaris és que ens autoritzin a fer la gestió de la seva finca, simplement li fem la reducció de cada tres arbres, doncs deixar un sí i dos no, per poder tenir uns boscos menys estressats hídricament. Per què parlo d'això? Perquè avui en dia, doncs per desgràcia, no plou i cada vegada anirà pitjor. Amb la qual cosa, si tenim boscos ben gestionats, que us explicaré ara, que si us gireu aquí darrere, veureu una part d'una finca on te veieu boscos aclarits, clarament, que poden tragar la seva aigua, o boscos com Collserola, que tenen tot un teixit compacte continu, que és molt maco, la gent que no es para a pensar que és un bosc, és molt maco, però en cas d'un incendi, doncs és molt difícil defensar-ho. Val? A Sant Climent tenim un projecte que hem presentat a Europa, que es diu Life for Adapt, que és estudiar la resiliència dels boscos. Entre nosaltres, el que fan ells des de fa molts anys, i avui us ho explicaran, doncs a Europa ens ho han comprat fer-ho, però amb una gran finca pública. Farem dos tipus d'actuacions. Una, que és una reducció de la càrrega de foc, baixar el nombre d'arbres, baixar la part de sotobosque, la part de matoll, per després, al cap dels mesos, passar-hi ramats de cabres, no ovelles encara, sinó cabres, perquè el tipus de menjar encara és molt dur, val? I fins i tot alguns rucs catalans que també fan feina déu-n'hi-do. Això podem fer-ho perquè hi ha una cooperativa, hi ha una finca, hi ha un propietari de Sant Climent que també ho té a la seva finca i li hem demanat que col·labori amb nosaltres, amb la qual part de la privada, en aquest cas és una cooperativa, però part d'aquesta cooperativa l'utilitzarem per gestionar els nostres boscos. Si hi ha una gran finca, com és pública, que està just enmig de Sant Climent, tocant entre Begues i Gavà, doncs ho podrem fer-ho. I això ho podem fer-ho per defensar el que diem el territori i que al cap de 5 anys puguem demostrar que la resistència dels boscos fent aquesta part millora. I també hi posarem mosaic agroforestal, que també ho teniu per aquí, com veureu, que és que hi hagi gent, que no és fàcil, que conreui, que faci conreu, faci part agrícola. Nosaltres allà tenim cireres, però hi ha també garrofers o hi ha olivera també, que ens permet, doncs, que en cas de no només que mantinguin els equilibris de la muntanya, sinó que per defensar un foc ens va molt, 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 molt millor que hi hagi zona agrícola, zona forestal, perquè entre ells mateixos es fan de tallafocs o costa menys protegir el terreny. Val? Penseu que això, que és el projecte europeu, jo crec que avui teniu un gran exemple que us explicarà algo que tenim aquí i que hauríem de conèixer tothom, perquè us explicarà problemàtiques com poden ser els porcs senglars o altres temes de malalties, que si ho coneixem i comprem el producte d'aquí, doncs jo crec que ajudem tots a col·laborar a mantenir els boscos. Jo només us volia explicar això, que penseu que aquí al Papiol tenen algunes cireres, però que les millors cireres són les de Sant Climent. Jo sabia que el de bo era això. Encantats d'estar aquí
i que si voleu, quan veniu alguna vegada a Sant Climent, pregunteu pel Jesús o per mi, que una volteta per allà al poble de Sant Climent, tot i que allà és tot molt més costerut, ja us ho dic jo, que allà tenim només feixes i no tenim uns grans terrenys com poden ser aquí i a sobre gestionats, amb la qual cosa, Jordi, gràcies i sobretot intentem gestionar i cuidar els boscos. Última cosa, al Papiol tindreu un projecte que han presentat i que tindran subvenció de gestió forestal que ho ha fet l'àrea metropolitana per primera vegada en tots aquests anys que havien fet platges, han fet indústria, doncs per primera vegada farem un pla d'inversions forestals i aquí al Papiol tindreu un projecte presentat i en breu sortiran ja l'adjudicació de la dotació econòmica. Amb la qual cosa, gràcies i endavant. Merci. Molt bé. Bravo, bravo.